però té dues línies de pensament molt clares. Una, el pragmatisme, que és una vella història a Xina, perquè el pragmatisme té un origen confucià. Confuci va ser un ciutadà molt important. És un líder religiós, però un líder religiós molt adreçat a la societat civil, no? I ell diu que per sobretot s'ha de ser pragmàtic. I en Deng ho és. És a dir, hi ha aquesta famosa frase de que no importa el color de la pell del gat sempre que caci ratons i ratolins. Això és pragmatisme pur i dur. Però hi ha una altra frase d'en Deng que no se'n parla tant, que és molt important. I és que ell diu claríssimament, quan li parlen, bueno, però vostès cap on van? A una societat liberal? I ell diu, no. El liberalisme, la democràcia liberal no està inclosa a la nostra equació. I ho torno a repetir per veure si ho entenen. La democràcia liberal no està inclosa en la nostra equació. Aquesta és una diferència substancial respecte, per exemple, a la Federació Russa, que, com he dit moltes vegades, és un país capitalista. En tant que la República Popular Xina no ho és. Què és, llavors? És un país comunista tampoc. És un projecte nou que ells defineixen com una societat socialista de mercat. Que, clar, sembla un oxímoron, una contradicció, però no ho és, perquè funciona. It works, que diuen els americans, funciona. És igual al gat si caça ratolins. Sí, i funciona.